Hola noies, què tal? Benvingudes a Passant Comptes. Anava a dir sotatext perquè vinc de la ràdio, que jo tinc un programa de ràdio pels que no ho sapigueu, i hem fet com un especial 24 hores en directe amb tots els programes per celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, que va ser el dijous per mi, i estic com encara focusant en allò. És com la cinquena vegada que intento gravar aquest podcast, perquè ho intento gravar amb la meva càmera que em vaig comprar, que l'altre dia vaig gravar un vídeo així xerrant llarg pel meu canal de YouTube i no hi va haver problema. I avui, no sé, no està processant la targeta, no sé, és que no entenc per què no va, n'he de buscar un altre, perquè és insostenible, o sigui, ho he intentat gravar moltes vegades i és com que es bloqueja, no processa. Llavors bé, he tirat del mòbil, que per alguna cosa, doncs, suposo que els meus pares em van comprar un mòbil bo l'any passat pels 18, perquè quan hagués de gravar, doncs, pogués gravar bé, que saben que és el meu hobby preferit, això de gravar vídeos, i ja està, no passa res, no em veig, no sé què estic gravant, no sé on he de mirar, no sé si estic enfocada, no sé res, literalment, però confiarem que més o menys ho he enquadrat bé. Ahir vaig estar escoltant-me a mi mateixa, és que sona superegocèntric quan ho dic, però de veritat que té com un motiu. O sigui, ahir em vaig estar escoltant a mi mateixa perquè jo tinc un altre podcast que es diu No té com a ser el coco. A dia d'avui està el pobre abandonat perquè no he tingut com el temps de dedicar-hi i ara mateix que m'he creat aquest podcast i que ja el pobre està desbancadíssim. Per què? Perquè ara mateix ho tinc com tot en català i se'm fa estrany tenir un podcast en castellà. Encara que el podria fer sense problema perquè l'he estat fent durant 2 anys i tan tranquil·la, però ara mateix doncs també les meves prioritats han canviat una mica i crec que em ve més de gust fer-ho en català i en aquest podcast. Però és veritat que penso que és un molt bon podcast, o sigui, hi vaig treballar moltíssim i els he deixat allà evidentment perquè tothom els pugui escoltar perquè a mi m'agrada molt, sona molt xulet això que estic dient, però és veritat. Fa un any era super reflexiva jo, o sigui, he al·lucinat, vaig al·lucinar i quan me'ls vaig escoltar, perquè ja sé com, però era com super reflexiva, super intel·ligent emocionalment, ho feia com molt bé, és que ho feia millor fa un any que ara, jo crec. També és veritat que no tinc tanta pràctica en fer un català que en castellà, per molt que sigui la meva llengua materna, el català, i m'expressi millor normalment, al final fer un podcast és com un format especial, no és com tenir una conversa. Llavors, bé, crec que no tinc tanta pràctica encara, la tindré, i també és veritat que la situació de l'any passat em donava molt més peu a reflexionar que aquest any, perquè aquest any estic tot el dia fent coses, la vida a Barcelona no para mai, i a vegades tinc una mica de FOMO, us ho he de confessar. Llavors, com que tinc fear of missing out, doncs intento no perdre'm els plans que es fan normalment, i vaig a tot, i això no em dona com gaire peu a que jo pugui reflexionar gaire en el meu dia a dia ni res, i no tinc tantes idees de podcast. Però és una cosa que vull que canviï, perquè vull que No té com a ser el coco sigui el meu actual passant comptes, juntament amb evidentment, els passant comptes de cada mes, no? De final de mes, o d'algun viatge especial, el que sigui. Llavors, això, vull com fer una mica així, perquè m'agradava molt, m'ajudava molt com a persona a millorar, a també com aprendre, o sigui, a mentalitzar-me també, perquè a vegades és com que et saps la teoria però no acabes de... En canvi, fer el podcast era com que m'obligava a trobar-li un sentit a moltes coses, a recordar-me a mi mateixa alguns pensaments que tinc, etc. Llavors, bé, això, avui he decidit parlar de que tot arriba i el que no arriba és perquè no et toca, i crec que és un tema que m'afecta bastant a dia d'avui encara. No és un tema que encara tingui superat, o sigui, que ja tingui superat, encara no el tinc superat, perquè sóc una persona molt, molt ambiciosa, sempre he tingut també les coses molt clares. De fet, des de tercer de primària estic em vull dedicar a la comunicació, cosa que em sembla bastant boja realment, o sigui, a tercer de primària quants anys tens? 7? Deus tenir, més o menys. I jo ja sabia que volia dedicar-me a la comunicació, perquè jo veia la gent a la tele i era com, vull ser tu, o sigui, m'encantava el fet de sortir a la tele, els micros, m'encantaven les targetetes, em tornaven boja, o sigui, jo em feia les meves com pròpies targetetes perquè m'encantava que es llegissin, evidentment no llegeixen de les targetetes normalment al Telenotícies, llegeixen del teleprompter, però igualment m'encantaven a mi, o sigui, era com el meu somni, sabeu? Llavors, sempre he tingut com bastant clar i he enfocat com bastant la meva vida a aquestes coses que tenia tan clares, no? Vull dir,
Jo sabia que volia treure bones notes a l'ESO per després treure bones notes al batxillerat i entrar a la carrera que jo volia. Sempre ho he tingut molt clar. Això no vol dir que no hagi gaudit com de la meva etapa de l'ESO, però és veritat que vaig estudiar bastant perquè tenia com ja bastant clar què volia fer i quina cosa em feia feliç, no? No sé, vaig anar a un campus de periodisme primer d'ESO, ho he dit com tot bastant clar sempre i sempre he estat molt ambiciosa, sempre he volgut aconseguir el que em proposava, soc molt somiadora, a més, molt, perquè com que he llegit des de petita he cultivat molt la meva imaginació i tinc una imaginació que no me l'aguanto quan a la meva vida, quan m'he d'imaginar una altra història pel que sigui, per escriure un llibre o el que sigui, em costa molt més. No estic, crec, feta per fer un llibre. Tant de bo que estigui, perquè m'agradaria molt treure un llibre, però no sé fins quin punt tinc prou imaginació, però bé, és igual. El que és que jo tinc molta imaginació i he pogut, doncs, això, tenir com somiar molt gran, tenir somnis molt grossos i això m'ha fet, doncs, sempre voler ser molt ambiciosa, però si això ho ajuntes amb que soc molt intensa, doncs la cosa es complica, perquè el fet de ser tan intensa fa que tot se multipliqui per 10 i les ganes de tenir una cosa es multipliquen moltíssim. Per exemple, jo de petita volia anar a Nova York i tenia, encara hi vull anar, però en aquell moment tenia unes ganes bogíssimes d'anar a Nova York, era com, necessito ja, o sigui, ho necessitava per aquell moment. Sempre he necessitat com tot pel moment. Llavors, això m'ha perjudicat molt com a persona. Posaré un exemple que pot ser més o menys real del que em passa a dia d'avui, que és que jo vull treballar a la ràdio, vale? Ho he dit com bastantes vegades, però potser algú que no ho sap. Jo em vull dedicar, doncs, a la comunicació, per una part vull treballar a la ràdio i per l'altra vull dedicar-me també a altres projectes comunicatius relacionats a poder ser amb la cultura, que és el que més m'agrada. Llavors, bé, normalment per arribar a la ràdio se segueixen com uns passos, no? És a dir, acabes l'ESO, fas batxillerat o un grau mitjà, acabes batxillerat i vas a la uni o bé fas un superior i després vas cap a la uni normalment, et treus periodisme, comunicació visual, les carreres de ciències de la comunicació al final, no? Vale. Què passa? Que hi ha gent que també ha arribat sense haver de fer aquests passos i jo em comparo amb aquesta gent. En comptes de comparar-me amb la gent que fa els passos habituals i dir, vale, no hi ha problema perquè jo també estic fent aquests passos, em comparo amb la gent que no els ha hagut de fer perquè per X motius han pogut treballar a la ràdio sense tenir la formació que normalment et demanen, perquè les coses canvien i no tothom li demanen, i jo em comparo amb aquesta gent i és com que em començo a desmereixer el que jo faig, creure que no sóc capaç, que alguna cosa estic fent malament, que vaig tard, que no ho aconseguiré, i em costa molt tenir paciència i pensar, tranquil·la Mireia, ja t'arribarà, tranquil·la, no hi ha pressa, tranquil·la, o sigui, ho necessito tot ja, i si no, em sento fatal. Un altre exemple d'una cosa que, per exemple, en aquest cas no em va arribar i ja no m'arribarà perquè he fet un canvi, és amb la creació de contingut. Jo faig vídeos des que tinc 11 anys, val? Vaig començar a YouTube, però bueno, TikTok quan va ser tot això. I què passa? Que clar, jo ho feia en castellà i per tant doncs, jo volia formar part, no, de tot el món en castellà, feien com la casa aquella, feien com una casa a l'estiu de la casa de les carcasses on hi anaven influencers, premiers, esdeveniments, i jo volia anar doncs a tot això. Què passa? Que jo ho miro ara i penso, sort que no hi vas anar i normal que no hi anessis perquè no era, ni era el camí que tu havies de seguir, ni estaves preparada, no tenies suficients aprenentatges com per ser capaç de gestionar tot el que implica doncs en aquelles cases, en aquelles premiers, en aquells esdeveniments, no tenia els aprenentatges i a més no em tocava perquè probablement si jo m'hagués arribat, jo ara no estaria estudiant el que estic estudiant, al lloc on ho estic estudiant, amb la gent que ho estic estudiant. Llavors, jo m'ho miro ara i penso, vale, en algun moment tu et senties molt frustrada perquè et senties que no eres apta per ser creadora de contingut mentre que altra gent sí que ho feia, sí, no per ser-ho, sinó com per arribar on arribava la resta de la gent, però ara ho miro i dic, no és que no fossis apte, és que no era per tu. Allò no estava fet per mi, no era per mi, perquè jo havia de seguir un altre camí.
ni perquè no fos apte, ni perquè pel que sigui. Jo no havia d'anar allà i no era per mi i no passa absolutament res. O sigui, no em va arribar, és veritat que en el moment doncs, ja em frustrava, però ara ho miro i penso, no t'havies de frustrar perquè no t'estava arribant, perquè no era per tu. I el que a dia d'avui tampoc m'està arribant és perquè o no és per mi o no és per mi ara. Potser ara no és el moment. Jo probablement, si no estic a la ràdio ara és perquè encara em falten coses per aprendre. No potser tant a nivell de locució, que probablement també, perquè no tinc ni una d'experiència, o sigui, estic a la ràdio des del setembre, llavors no fa tant que hi soc i ho fem un cop a la setmana, llavors tot i que evidentment estic millorant i evolucionant, doncs no és com si ho fes cada dia. Per tant, és normal també que no tingui potser tantes habilitats com demanen. Però també a nivell de potser no tinc prou cultura encara perquè no he mirat prou pel·lícules, perquè no sé prou de X temes, perquè em falta aprendre, jo què sé, coses de la vida, o és que no ho sé, potser és això, em falten aprenentatges que sense aquests jo no sabré gestionar el que és, doncs, començar la ràdio, no? Potser encara no estic prou bé a nivell mental estable, em refereixo, com per afrontar si tinc crítiques negatives, o potser soc encara poc capaç d'organitzar-me bé per fer un programa de ràdio. És que no ho sé, perquè no crec que... O sigui, si no m'està arribant és perquè no estic preparada, perquè potser tampoc hi ha el meu lloc, saps? Ara mateix potser no el tinc perquè encara no m'ha d'arribar i quan faci X, quan faci Y, quan conegui, quan em toqui, doncs ja arribaré si és per mi. I si no arribo mai a la ràdio, perquè també pot passar, perquè aquí no podem escollir on arribem, desgraciadament. O sigui, això no és com, per exemple, ser professor que si aproves les oposicions saps que tindràs plaça. Això és diferent, depèn d'unes persones que decideixen si tu ets apte o no ets apte per fer aquella feina. Llavors, potser no és el que em toca a mi. De la mateixa manera que tampoc havia de formar part del món creació de contingut hispanoparlant, a nivell estatal, i potser ho havia de fer més a nivell de Catalunya, perquè al final jo també em sento més com amb el català, crec que sóc més jo, més divertida, més intel·ligent, més Mireia, bàsicament, doncs això potser és el mateix i potser no estic destinada a ser locutora i estic destinada a treballar als informatius o a treballar en un diari o a escriure llibres o jo què sé, potser un dia dic, què estic fent aquí? No m'agrada, me'n vull anar a viure no sé on i treballo, jo què sé, de profe de català o de castellà en un altre país, o sigui, que realment si m'ha d'arribar, m'arribarà, independentment de si és per... O sigui, jo no puc fer res. Puc intentar fer el màxim fins a un punt, però hi ha un punt en què ja no està a les meves mans fer-ho. Jo ja puc formar-me, jo ja puc conèixer gent, jo ja puc fer entrevistes, jo ja puc fer moltes coses que si no és per mi allò, no ho serà. I ja sé que pot semblar com que es redueix com molt a deixa-ho lliure, però és que al final tampoc... O sigui, hi ha moments en què no pots fer res, tu. Vull dir, crec que en part també això et permet com estar tranquil. O sigui, crec que és un pensament que et tranquil·litza més del que t'ha d'angoixar, perquè, vale, sí, no pots fer-hi res i pot angoixar-te, però a la vegada has de mirar la perspectiva de no pots fer-hi res. Ja està, no és per tu, no et toca fer-ho i no passa res. Bueno, no passa res, entén-me. No està a les teves mans i ja està, i tu t'has de dedicar a fer el màxim que estigui a les teves mans, a gaudir d'aquell procés i ja està, i esperar que la vida et porti per on t'ha de portar. I segurament el camí pel qual et porti serà el que més feliç et faci, perquè a mi m'ha passat. Jo he sentit que moltes vegades no em sortien les coses bé perquè llavors m'ha vingut una cosa que ha estat millor. Saps? Aquella cosa que m'ha arribat i he dit, buah, és que entenc que això no funcionés. Clar que no funcionava, si no era per mi. A mi m'havia de passar no sé què. I ja està. O amistats, que pensava, per què no m'està funcionant aquesta amistat? Clar que no et funciona, si t'havia d'arribar aquesta altra amistat que t'aporta molt més. O clar que no t'ha funcionat si necessitaves aquest aprenentatge. Vull dir, a mi em passa
constantment. O, per exemple, amb un noi, també m'ha passat, no? I és que no entenc per què no m'està funcionant. Clar que no, si veus una perspectiva i dic, és que realment t'has com salvat, saps? Que no fos per tu. Sort que no ho era, sort, perquè no t'hagués aportat el que tu necessitaves. A vegades també estem com molt secs perquè hem idealitzat o una persona o una situació i realment no és. Quan hi entres dius, molta gent li ha passat amb la seva carrera, que volien fer una carrera i és com, què faig aquí? O sigui, jo volia fer aquesta carrera i l'he idealitzat tant que ara mateix no, crec que no estem connectant amb la carrera, saps? Amb una persona. M'ha passat, no?, de tenir una persona allà i després dir, ostres, doncs no és tant. O sigui, que no vol dir que aquella persona sigui una merda, la pobra persona. Simplement que jo l'he idealitzat molt i és un ésser mortal com la resta. A mi m'ha passat amb una amiga meva, que jo sempre l'havia tingut en un pedestal que per mi era bueno i, evidentment, me l'estimo moltíssim. Per mi és una persona molt important que no me la imagino sense estar a la meva vida perquè ha format part de molts moments que a mi m'han afectat molt i jo crec que dels seus també, i m'aporta moltes coses positives, però la miro i dic, no ets com aquella deessa que jo m'havia imaginat, ets fantàstica, ets meravellosa, però ets una mortal que evidentment vull tenir a la meva vida, i una mortal que m'estimo molt, una mortal que m'encanta, vull dir, l'estimo, però una mortal al final del dia. I el mateix, doncs, amb una carrera, suposo, pot passar que diguis, ostres, doncs no n'hi ha per tant. Jo potser m'havia imaginat la meva carrera com la leche, saps? La hòstia, i ara que sóc a dins, dic, bueno, doncs és una carrera normal. Evidentment, sóc molt feliç en ella, però tampoc, vull dir, saps? Tampoc crec que potser a vegades hi hagi res que pugui complir els nostres estàndards. Per exemple, jo a la vida universitària també tenia com una idea. A mi em fa molt feliç la vida universitària que tinc, o sigui, m'agrada moltíssim, però jo me l'havia imaginat diferent. Jo m'havia imaginat festa a tope, m'havia imaginat coses que no estan passant perquè només estan a la meva imaginació. I això no vol dir que això no comparteix que la meva vida sigui una vida dolenta o el que sigui, simplement que no és el que jo m'havia imaginat i ja està, no passa res. Doncs és una altra cosa i ja està. L'única cosa a la que t'has d'assegurar és que estiguis on estiguis, independentment de si és el que tu volies en un principi o si és el que tu t'havies imaginat, siguis feliç. Jo ara mateix no estic on fa 2 anys volia, per una part, però l'altra part sí, però perquè jo fa 2 anys potser m'imaginava això, no? Que ara mateix estaria anant ganes d'anar a Madrid, a les premiers, als esdeveniments, que em faria amiga de, jo què sé, de la Laura Escanes, i no ho soc, no? Però per altra banda, doncs, tota la vida universitària sí que l'estic complint, el meu objectiu de tenir uns amics que estiguin aliats amb mi el tinc, de fer moltes coses el tinc, d'estimar-me a mi mateixa el tinc, d'estar bé amb la meva família el tinc, o sigui, hi ha coses que no tinc i que volia, però també en tinc d'altres que sí que les tinc i també les volia. Llavors, ja està, no passa res, no tinc aquelles, però és que sóc feliç igualment sense tenir-les, no? Llavors jo crec que ens hem d'assegurar de, evidentment, tenir ambicions i objectius, perquè per mi és el que li dona sentit a la meva vida i crec que a molta gent, perquè jo no sóc capaç de viure la meva vida sense tenir objectius. No en soc, és que no ho soc, no puc, perquè va en contra del que sóc jo. Sempre he funcionat amb objectius, amb les meves agendes, amb les meves ambicions, i crec que també és important a llarg termini, no? Doncs tenir alguna ambició, algun pla de futur. No és com indispensable per ser feliç, però crec que és útil. I jo crec que això, que important, doncs, ser evidentment, tenir ambicions, ser ambiciós, tenir objectius, però també acceptar que si no vas cap allò, potser encara no t'ha arribat o potser no t'arriba i encara que no t'arribi no vol dir que no siguis feliç perquè trobaràs un altre camí que també et podrà fer feliç. La felicitat no és només allò que tu volies des d'un principi, sinó el que acaba alineant-se amb el que tu ets i amb el que tu vols en el moment actual. I és important, evidentment, tenir objectius de futur, com us comento, però també és important gaudir del present, perquè si mai es dona la casualitat que tu arribes on volies i allò no et fa feliç, també que hagis gaudit del procés i dir, vale, ara mateix no estic contenta perquè no és el que m'imaginava, però almenys m'ho he passat bé. Perquè en un profe meu de l'institut l'any passat vam fer com un debat un dia
I va dir, sí, al batxillerat heu d'estudiar molt, però també heu de gaudir del procés, perquè, i si quan entreu a la carrera per la qual heu lluitat moltíssim no podeu... No sou feliços, què? No haureu gaudit del batxillerat i no estareu gaudint de la carrera. Llavors, estic d'acord en part, o sigui, tu has d'anar a tope amb els teus objectius però també gaudir del procés, perquè al final el procés és el que et quedaràs. Un cop arribis a la teva fita, a la teva meta, ja està. Ja hi seràs i llavors hauràs de gaudir d'ella, però també és important gaudir del procés. Llavors aquest és una mica el resum, no? Crec que he desvariat una mica, perquè no era com l'objectiu del podcast, però igualment. L'important, que s'han de tenir objectius, que has d'anar per al que et faci feliç, el que creus que et farà feliç. Si no t'arriba és perquè o encara no és el moment o perquè no és per tu i allò que és per tu t'acabarà arribant. I és molt important gaudir del procés mentre no arriba allò que tu vols que arribi, perquè si no arriba tu hagis gaudit del procés i perquè si arriba i realment et fa feliç hagis gaudit també del procés i no hagis com perdut el temps, entre cometes. I si arriba i et fa feliç, doncs ole, tu, anaves ben encaminada i ja està. Però si no anaves ben encaminat, tampoc passa res. La vida dona moltes voltes, afortunadament. Nosaltres canviem, les persones evolucionem, els nostres sentiments, els nostres gustos evolucionen i ja us dic, jo fa uns anys també volia ser una cosa que no vull ser. Fa un any i mig volia estudiar comunicació audiovisual i ara estic estudiant comunicació i indústries culturals, que són diferents, i si no estigués estudiant aquesta carrera no hagués conegut la gent que he conegut, no estaria tan bé com estic ara, jo penso, i ja està. Que jo soc molt feliç amb el que estic ara, encara que no fos el meu plan de quan tenia 12 anys i no passa res. He evolucionat i he canviat i he millorat i ja està. Estic molt contenta. I res, tanquem ja el monòleg aquest que estic fent. Crec que és el podcast més llarg que he fet, Avui m'he enrotllat moltíssim, però és que tenia com moltes coses a dir avui, no sé què em passa. Bé, hauria de tallar ja el podcast perquè m'he d'anar a estudiar pel carnet de conduir, que tinc l'examen en breus, en molt breus. Vaig dir que no ho diria, però ho estic dient perquè no sé callar, però bueno. Res, seguim a les meves xarxes socials, seguiu-me també a Spotify, si m'esteu escoltant des d'allà, o a YouTube, si també m'esteu escoltant des de YouTube. Subscriviu-vos a YouTube. I puntueu el podcast, que això m'ajuda molt a mi com a persona, com a creadora, perquè li surti a més gent, o recomaneu-lo als vostres amics si creieu que algú ha de sentir aquestes paraules. I res, ens veiem molt, molt, molt properament. Adeu!